Cursa Eva Diari Esport, la cursa de les dones. 5 quilòmetres de passió, sentiment, solidaritat i esport. El proper 6 d'octubre a les 11 del matí, al Parc dels Catalans. Informa't i inscriu-te a mitjaterrassa.org. Cursa Eva Diari Esport, la cursa de les dones. La cursa de totes i tots.